Solsona canvia el cartell de festa major ampliant les mesures per la Covid. Suprimeixen els castells de focs, les tronades, les sortides de la imatgeria festiva i el concurs de músics del carrer, que s'havien anunciat en un primer moment fa un mes quan es va presentar la festa major. El consistori lamenta que la part de folklore hagi hagut de ser eliminada. La veritat és que encara a dia d'avui, a una setmana vista, treballem, ens reunim per intentar buscar una solució o, si més no, poder fer un tastet, però és complicat. El dilluns 7 no sortirà el ball de bastons a la plaça de la catedral, abans del cant de la Salve, i els dies 8 i 9 no hi haurà ni cavallets ni gegants, però sí que es podran visitar el claustre de la catedral fins al 13 de setembre. L'únic dia que sortirà un dels gegants, l'Àliga, serà el dia 8. I llavors el que sí podrem veure aquest any per això és el Ball de l'Àliga dins de l'homenatge a la Mare del Claustre el dia 8 a la tarda. El que sí que hi haurà és la tradicional obra de teatre del grup La Satània durant aquest cap de setmana i el vinent, amb l'espectacle La Nova Ciutat. Fem La Nostra Ciutat perquè és una peça que em sembla que és idònia per aquests moments, perquè bàsicament és una peça on la trama és el de menys. Llavors, sobretot, parla de la bellesa del fet d'estar vius i reivindica això, la consciència dels petits moments, la quotidianitat, el fet de cuidar-se, de trobar-se, d'estimar-se. Una altra novetat són les visites dins la catedral a l'orgue centenari que fa un any que s'està restaurant. I descobrir les parts que normalment estan amagades, perquè tu des de la nau central sempre has vist aquest espai de la cadireta, on estem ara, on hi ha els teclats, però també podrem veure les parts interiors, on hi ha les manxes, o fins i tot pujar a la part on es guarden la gran part d'aquests 3.165 tubs que té l'orgue d'aquí a Solsona. Les visites es faran amb un màxim de 10 persones aquest cap de setmana i el següent.